Premis DLM 2007. Les candidates al Premi DLM de millor interpretació femenina de l'any 2007 són la Dumei, per la gent antena. Tinc una notícia molt forta. Han segrestat la directora de l'Escola de Música, la Pilarín Tin. Ja tenen segrestada un equip de liberals. La Laia, per És un cotxe. Anem amb el concurs? Vale, digue'm. Posa bé l'orella, Què serà? Pirupí. És un cotxe. És un cotxe, sí. T'acostes, t'acostes, estàs cremant. Un Ferrari podria ser, de l'Alonso? Volkswagen. Un Volkswagen. No. No ho sé, no. I Quera Soler, per Hi ha fantasmes? Bueno, com ja hem estat parlant aquí al DLM Se senten veus o he sigut jo? I la guanyadora al Premi DLM de millor interpretació femenina del 2007 és per Quera Soler, per Hi ha fantasmes. Hola, bona nit a tothom, una setmana més a l'Agenda Alternativa. Bueno, com ja hem estat parlant aquí al DLM Se senten veus o he sigut jo? Sí, s'ha sentit una veu d'ultratumba. És l'home invisible, tu. Déu meu, Del fantasma de la aquesta ràdio cada dia em sorprèn més. De Catrina. Catrina. Premis DLM 2007.